Avui fem caldo d'ossos amb la CCM. N'extraurem el col·làgen. Per fer aquest caldo necessitarem ossos de vedella. Nosaltres n'hem utilitzat 1,8 kg. Posem els ossos en una olla i l'emplenem d'aigua. La portem al foc fins que l'aigua arrenqui el bull. Traiem la primera aigua i netegem els ossos un parell de cops. Emplenem novament l'olla, intentant arribar al nivell màxim, just perquè l'aigua quan bulli no vessi. La tornem a posar al foc fins que torni a bullir. Retirem l'escuma de la superfície. Baixem el foc, posem la tapa i deixem bullir durant 20 minuts. Preparem la CCM amb una sonda tèrmica, que ens ajudarà a controlar la temperatura interior. Passats els 20 minuts, netegem la tapa de l'olla i la introduïm dins la CCM. Per obtenir col·làgen dels ossos, s'utilitzen aparells elèctrics durant moltes hores. Provarem si obtenim els mateixos resultats fent caldo d'ossos utilitzant la tècnica per calor retinguda, sense consum elèctric i amb un mínim d'energia inicial que, com heu vist, podria ser elèctrica o de gas. Iniciem el cuinat amb una temperatura a la base de l'olla de 82 graus i ho deixem així durant 9 hores. Passat aquest temps tenim 60 graus. L'objectiu és que els ossos estiguin 24 hores cuinant. Haurem de fer aquest procés en 3 tandes. Primera i segona tanda de 9 hores i finalitzarem amb una última de 7 hores. Traiem l'olla de la CCM. Han passat 24 hores i ja tenim el caldo d'ossos acabat. El colem per separar els ossos del col·làgen. Ho tapem, deixem a temperar i ho posem a la nevera. Al cap de 24 hores s'haurà format una capa de greix a la superfície, que traurem i ens apareixerà el caldo, que serà tot gelatina. Aquí tenim el col·làgen que buscàvem. Amb 1,8 kg d'ossos i fent servir una olla de 5 litres, hem aconseguit 1,8 kg de col·làgen. Ara guardarem el col·làgen en recipients de vidre o bosses que puguem posar al congelador.
Ho hem aconseguit! Per calor retinguda, el temps d'energia utilitzant gas ha estat de menys d'1 hora. Si t'ha agradat, subscriu-te al canal i clica la campaneta per més vídeos. Cuina de consum mínim, una forma diferent de cuinar que t'ajuda a estalviar.